Benvinguts i benvingudes a aquesta unitat de formació en la qual tractarem sobre el llenguatge igualitari, també anomenat llenguatge inclusiu o llenguatge no sexista. Soc Mercè Palmer Sánchez del Servei de Promoció i Normalització Lingüística. Bé, els objectius d'aquesta unitat són els següents. Prendre consciència del sexisme present en els escrits, en la llengua, en el llenguatge, disposar de recursos lingüístics i gràfics per rebaixar la càrrega sexista en els escrits i, en aquest sentit, un dels principals recursos seria l'ús de les dobles formes, masculina i femenina, que és el tema que tractarem en aquesta unitat. Conèixer diferents procediments per fer els textos més igualitaris, en el sentit sexista, i saber també que aquests recursos no es poden aplicar en tots els casos. Bé, així tenim l'índex de la unitat i, evidentment, ens diu que tractarem sobre el recurs a les dobles formes. Les dobles formes les podem utilitzar de tres maneres. Addició de la terminació femenina a la masculina, addició de la forma femenina completa a la masculina, i utilitzar les dobles formes sense abreujar i de manera coordinada. Després farem un exercici pràctic, veurem un resum de la unitat i un apartat de bibliografia i recursos. Bé, abans de tot, fer una reflexió. En la nostra societat, en el llenguatge, l'ús dels termes genèrics per a referir-se tant a homes com a dones és un recurs tan habitual i tan normal, tan arrelat en l'inconscient lingüístic de les persones que habitualment no ens adonem d'aquest fet. Parem compte en les frases, en les sintagmes següents i ho veurem fàcilment. En nom de l'alumne estem utilitzant el masculí com a genèric, tant per a referir-nos a homes com a dones. Signatura del director, igual, còpia per a l'interessat, llicenciat en filologia, els professors fan vaga, cal presentar el carnet de soci, contractaran un administratiu. En tots aquests casos es veu com s'utilitza el masculí com a genèric, fet que comporta una certa ocultació de la dona en el llenguatge. Bé, l'ús de les dobles formes és una manera de les diverses maneres que tenim de contrarrestar un poquet aquesta ocultació de la dona. Aquest recurs es fa servir sovint en formularis i textos administratius breus, que és on té la màxima aplicació. Però no seria adequat en textos més extensos, més llargs. Observem la següent frase. S'hi pot presentar la metgessa o el metge que ocupa la plaça. Evidentment, utilitzar dobles formes fa més llarga la frase, més llarg el llenguatge. I, evidentment, no convé fer totes les concordances. Mirem la frase següent. Es fa saber a tots, totes, els, les, ciutadans, ciutadanes, empadronats, empadronades. Evidentment, això és inviable en el llenguatge, tant escrit com parlat. Bé, una possibilitat raonable i factible seria fer constar els dos gèneres només en el nucli del sintagma i deixar la resta d'elements de la frase sense concordar. O sigui, en la concordança habitual en masculí. Vegem els exemples següents. Es fa saber a tots els ciutadans i ciutadanes empadronats. Com podeu observar, aquest és el nucli del sintagma. Fem variar només això, i no, per exemple, els adjectius i participis que hi concorden. Deixem la concordança en masculí, millor dit. Assessores i assessors seleccionats, delegats i delegades elegits. Bé. En altres ocasions també es pot evitar aquesta situació d'utilitzar una doble forma. Per exemple, en les sol·licituds o els formularis, una doble forma com senyor o senyora, que estaria ben utilitzada perquè és un text breu,
La podríem utilitzar, però fins i tot són preferibles altres solucions, com per exemple posar nom i cognoms, 2 punts i a continuació l'espai per a consignar-ho, o bé simplement deixar l'espai en blanc. Bé, l'ús de les dobles formes, com hem dit anteriorment, l'utilitzem bàsicament de 3 maneres. La primera seria l'addició de la terminació femenina a la masculina. Seria estos casos que tenim així. Utilitzem una barra, conseller, barra consellera, o bé uns parèntesi. Comissari, comissària, alcalde, alcaldessa. Se fa consignar la part que varia a continuació de la barra. En el cas de comissari, varia a partir d'esta A, que té un accent, i per tant ho consignem d'esta manera. El segon cas seria l'addició de la forma femenina completa a la masculina. Aquesta forma és molt més recomanable perquè és molt més clara. Diguem que el primer cas és aplicable en casos en què recomana una certa brevetat, millor bases de dades, formularis, llocs, en definitiva on està justificat per manca d'espai, i aquesta seria la forma recomanable quan no tenim una exigència de poc espai, diguem, de concessió especial. Conseller, consellera, comissari, comissària, alcalde, alcaldessa, etc. Convé dir que les salutacions en escrits com cartes, correus electrònics, si la salutació es compon de més d'una paraula, és convenient posar-les en línies diferents. Distingit professor, distingida professora, d'aquesta manera, o, per exemple, un altre cas, benvolguda companya, benvolgut company. Fer-ho en 2 línies diferents. Bé, i la tercera manera d'utilitzar les dobles formes seria sense abreujar i de manera coordinada. És el procediment més recomanable de tots, els 3 que hem comentat. I té l'avantatge que tant es pot posar el terme masculí en primer lloc com el femení, i fins i tot alterar l'ordre al llarg de l'escrit. Alguns exemples els teniu així. Benvolguts senyors i senyores, anunciem a les vicerrectores i vicerrectors, etc. Cal recordar que quan els substantius tenen gènere diferent, d'acord amb la normativa, s'han de fer concordar en masculí plural. Els candidats i les candidates presentats, ho veu? Concorda en masculí plural. Els catedràtics i catedràtiques adscrits, masculí plural. Bé, tot seguit tenim un exercici pràctic. Es tracta de canviar els sintagmes que es donen així, usant les dobles formes, canviar-los per tal d'evitar la marca sexista, però amb l'ús de les dobles formes, com he dit. Pareu el vídeo si voleu durant 2 minuts, resoleu l'exercici i tot seguit corregirem. Bé, aquestes són les solucions, les possibles solucions de les següents frases. Es disposa a escoltar l'inculpat. Es disposa a escoltar l'inculpat o l'inculpada. Tots els socis abonats al teatre. Tots els socis i sòcies abonats al teatre. És l'autor, autora, si hem utilitzat una doble barra, del llibre. Les candidates i els candidats elegits. Hem utilitzat la tercera forma, formes coordinades. Els monitors i monitores encarregats. També hem utilitzat la forma coordinada. Les usuàries i usuaris subscrits. També les formes coordinades. Benvolguts companys i companyes, el president barra la presidenta tanca. Bé. Tot seguit teniu un resum de la unitat on se destaquen els principals aspectes per si voleu repassar i finalment un apartat de bibliografia i recursos. Bé, i això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.